I que quedi clar una cosa. Amb la votació d'avui no es tanca res. De la mateixa manera que allò que alguns han anomenat el procés per nosaltres no va començar pas el 2017, ni tampoc el 2014, i ni tan sols el 2010, perquè nosaltres som hereus dels que han lluitat des de sempre per l'emancipació d'aquest país. I avui, aquí, continuem. Som aquí, al mateix lloc on érem, treballant per la independència de Catalunya i per una societat justa. Aquest és un sí amb condicions. És un sí carregat de nos. És un sí a l'acord, només a l'acord. És un sí vigilant i exigent. És un sí en guàrdia. Reconeixem que el PSC ha assumit compromisos pels quals no apostava ara fa just unes setmanes. Podem entendre i reconèixer també que aquests compromisos els poden generar certes contradiccions. I malgrat els reconeixem aquests moviments, i per cert, els agraïm, volem tenir la certesa absoluta que aquesta aposta d'avui és del tot sincera. Els toca a vostès convèncer-nos. Convèncer-nos amb fets i no només amb paraules. Perquè avui Esquerra Republicana sent desconfiança i distància respecte al PSC.